Hola, encara a primera hora d'aquest divendres al Pirineu ens hem trobat amb algunes nevades i Déu-n'hi-do ja amb les acumulacions de neu amb el que portem d'aquest episodi, perquè trobem indrets de l'extrem nord, com per exemple a Sartascan, on ja trobem gruixos de neu de més d'1 metre. També cap al Cadí, amb alguns indrets, hi ha gruixos de neu d'entorn de mig metre i cap al sector oriental del Pirineu, a Núria, acumulacions d'uns 15 centímetres durant les últimes hores. Fins i tot hem vist nevar a fons de vall cap a la Cerdanya, acumulacions cap a Puigcerdà d'uns 5 centímetres i a més destacar d'aquest divendres que les ventades han bufat amb força a les cotes més altes. Avui hem superat els 130 km per hora de ratxa màxima. I també la nevada no s'atura. Aquest dissabte, de fet, es pot reactivar la precipitació cap a l'extrem nord del Pirineu i seran nevades a qualsevol cota, perquè l'ambient es mantindrà plenament hivernal. Com a exemples de temperatura, aquest migdia de divendres, la màxima ni tan sols arribava a superar els 7 graus sota zero a les cotes més altes del Pirineu. I atenció, perquè durant aquesta propera nit i matinada les temperatures seran de les més baixes d'aquest episodi. Esperem temperatures sota zero a tot el Pirineu al llarg d'aquest dissabte. Atenció amb les mínimes a les cotes més elevades, fins i tot estem parlant de temperatures entorn pràcticament dels 20 graus sota zero de matinada a llocs com a la Pica d'Estats, i amb aquest ambient tan fred d'aquest dissabte, doncs si precipita ho farà en forma de neu a totes les cotes. Si ha de precipitar és al llarg del dia cap a l'extrem nord, cap al sector de la Vall d'Aran, cap a la Cerdanya. Tenim avisos de neu, acumulacions de neu que poden superar aquest dissabte els 5 centímetres per damunt de 600 metres, i atenció amb el torb i la borrufa. Les ventades seran molt importants al llarg del cap de setmana, especialment diumenge. De fet, la ventada pot ser molt important a les cotes més altes. Hi haurà borrufa, aquesta neu que s'aixeca per les ventades, situació adversa a les cotes més elevades. Només si neva diumenge serà de matinada a punts de l'extrem nord, i atenció amb aquestes temperatures. Diumenge tocarien fons. Com diem, ambient plenament hivernal. Avís per fred també tindrem durant aquest cap de setmana cap al Pirineu. I la setmana vinent, doncs, també començarà amb aquest temps plenament hivernal. Esperem un dilluns amb alguna precipitació que encara pot aparèixer cap a l'extrem nord del Pirineu, sembla que no molt important, més sol com més cap al sud. El vent es mantindrà, però no bufarà ja tan fort com diumenge, i les temperatures encara dilluns podrien ser una miqueta més baixes. Situació adversa, per tant, aquests dies cap al Pirineu. És tot des del Centre Meteorològic de Catalunya.